Obrim pàgina cultural. Encara no ha fet els 20 anys, però la seva carrera musical ja s'ha enlairat. Els parlem de Naina. És la cantautora emergent d'Algemesí i que acaba de publicar Vives o Mortes. És un disc de debut que reivindica el plaer de viure i que és un somni complit per a ella. Som el pecat original. Són totes les cartes que ja ens ha mostrat Naina. Amb només de 9 anys, insufla energia emocional en un debut discogràfic valent després d'anys d'escriure cançons. També tenia com aquesta necessitat d'ensenyar-li o de mostrar-li a la gent el que tenia jo dins, perquè a mi sempre he dit que se m'ha donat mal parlar i que preferia cantar les coses que contar les coses. I 14 històries són les que canta en Vives o Mortes, un disc real. Això ja no és un joc. M'agarrava CDs en casa que no teníem res i els pintava i jo somiava en això. Per tant, tindre-ho en la mà ara mateix és una sensació molt estranya, vull dir, és com si necessitara explotar d'amor perquè tinc tantes coses dins i tan boniques totes que és molt guai, la veritat. Que tu eres la que mana i jo no sé ballar. Una explosió que també vol portar a l'escenari, que la gent balle, que torni a casa sense veu, com ella ha fet en concerts de La Fúmiga o Figa Flaues, artistes que ara la padrinen. Jo tinc grups preferits, les coses com són, i els grups preferits meus són els que estan en el meu disc. És que no sóc conscient de que aquestes persones han col·laborat amb mi, aquestes persones a les que jo he anat a concerts seus i a primera fila he cridat com una loca. Però tot i l'emoció i la joventut, xafa terra, és conscient de la precarietat i la bretxa de gènere. El més important és fer pinya, saber que totes tenim una cosa en comú i és que hem sigut minoritzades molt de temps i crec que ara és el moment d'alçar la veu, crec que és el moment de fer-nos fortes i de trobar el lloc que ens mereixem en el món de la música. A l'abril començarà a girar per a consolidar aquest lloc que ja té el seu nom en l'escena valenciana.